Màquina de soldar robotitzada en 2 caps de soldadura. Configurat amb netejador de puntes. Descripció general dels cables de soldadura en terminals inoxidables. Pot subministrar juntes de soldadura precises cada vegada. Assegureu-vos el millor resultat de soldadura possible en materials inoxidables. Un sistema de doble capçal permet la producció contínua. D'aquesta manera proporciona un rendiment de procés molt més elevat. El sistema de soldadura automàtica VBA permet estalviar fins a un 50% de costos. Enfront de la soldadura manual.